Bon dia. Perdonin per arribar tard. Vaig de bòlit. Ha sabut res de la meva filla? Ara s'ha de preocupar per la vista, perquè no tenim gaire temps. He estudiat la seva posició i està molt bé. S'ha de concentrar en això i tot anirà bé. Sobretot recordi que avui serà un dia molt pesat per vostè. La Comissió de Comerç Interestel·lar, l'Administració Colonial, els de la companyia d'assegurances... Té cap notícia de la meva filla? Miri, n'hem pogut saber alguna cosa. A veure... Ho volia deixar per... després de la investigació. Amanda Ripley McLaren era el nom de casada. Tenia 66 anys al moment de la seva mort, que va ser fa 2 anys. Em sap molt de greu. Amy. La van incinerar i enterrar al tanatori de Wesley, a South Wisconsin. No tenia cap fill. Li havia promès que ens veuríem pel seu aniversari. Quan feia 11 anys.